Des de la Fundació Pere Tarrés us presentem la formació complementària online d'inserció laboral. L'objectiu principal del curs és que l'alumnat pugui reconèixer les tècniques i els recursos necessaris per a la inserció laboral, per tal d'aconseguir l'ocupació desitjada. En aquesta formació, els continguts que treballarem es divideixen en tres mòduls. El primer mòdul és el de l'ocupabilitat. En aquest mòdul podreu conèixer amb més profunditat la vostra ocupació i fareu un anàlisi de les competències identificant les vostres habilitats i limitacions en l'àmbit laboral. El segon mòdul és el de tècniques de recerca de feina. En aquest mòdul elaborareu el currículum i la carta de presentació per portar a terme el procés de recerca de feina. I per últim, el mòdul de conceptes legals en relacions laborals. En aquest mòdul descriurem els diferents tipus de contractes i altra informació d'interès dins de l'àmbit laboral. Des de la Fundació us animem a que participeu activament en aquesta formació per a que pugueu aconseguir els vostres objectius i així estar ben enfocats en un procés de recerca de feina eficient de la vostra ocupació.